Tenia quatre banderes. Tres les vaig perdre en combat. La bandera que fa quatre l'he desada en un calaix. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Un gest molt simple porta moltes complicitats. Des d'aquest gest on el diposites i quan mires dius aquí al darrere hi ha tota una història, fins que quan el diposites comença una altra història. Penso que tot això els comissaris han sigut capaços d'apassionar a 55 artistes perquè mostrem aquesta complexitat, aquesta varietat de signes, que darrere d'un signe hi ha una vida. Gràcies en nom de l'ANCVIC per ser aquí. Estem molt contents de portar l'exposició conjuntament amb els companys d'Òmnium. També tenim aquí al final el catàleg llibre de l'exposició amb unes fotografies molt maques que si algú vol col·laborar també és per a Caixa de Solidaritat. En nom del Comitè de Solidaritat Catalana de Perpinyà, que ha produït l'exposició, volem agrair molt al Museu de la Pell de Vic d'ens obrir els espais i també l'ANC, l'Ajuntament i Òmnium. El Comitè de Solidaritat Catalana de Perpinyà és una entitat que és la confluència d'entitats, de partits i d'individualitats que treballa, s'ha creat després de l'empresonament dels Jordis i treballem per fer possibles accions de solidaritat per la Caixa, com aquesta exposició, i ens hem adonat de la potència d'aquest objecte, que és el símbol més important de l'1 d'octubre. I per tenir memòria real del que va passar i de tot aquest projecte, tenim aquest llibre dissenyat per el David Torrents, que és una obra magnífica per tenir sempre el testimoni de tot el que ha passat i de tot el que volem recordar d'aquell dia. L'1 d'octubre és l'acte polític de desobediència política, per mi, més important que s'ha fet en aquest país d'ençà de la Guerra Civil. Som 55 artistes, els noms propis queden absolutament diluïts i per mi és el primer que voldria destacar d'aquesta exposició. Vaig dubtar molt, van venir moltes imatges al cap, però em vaig quedar amb la primera imatge, que és paper trinxat dins una urna. En aquest cas, en funció de la càrrega que hi ha darrere d'aquest gest, el votant pot acabar amb un altre tipus de càrrega. I això es pot veure ben bé en aquesta exposició.